estem a la roda de premsa de la presentació de la 7a edició d'Art al carrer a la ciutat del Cirà. I qui millor per explicar-nos de què va, quines són les activitats programades per aquesta nova edició, que el regidor de Cultura de l'Ajuntament del Cirà, Alfred Aranda. Bon dia, regidor. Hola, què tal? Molt bon dia. Doncs el que diguem ja, 7a edició, 7 anys en els que els carrers del Cirà s'omplin d'art. Sí, la veritat és que és una gran alegria poder tornar a preparar l'Art al carrer d'enguany i 7 anys i enguany amb normalitat, que crec que és una idea molt important de que de l'any passat a este ja no portem mascareta i estem convençuts que hi ha molta gana de festa, hi ha molta gana de sortir al carrer. De fet, al Cirà portem un mes de setembre ple de vida, ple d'inquietuds i tenim una programació enguany molt reforçada perquè a motiu de la capitalitat cultural del Cirà 2022 hem destinat un increment de dotació per tal d'oferir espectacles de màxima qualitat i amb unes ampliacions a uns escenaris nous i també juntament amb les jornades del GIA, que també són la sisena edició d'este magnífic encontre d'il·lustradors, que enguany van a tindre com a suport el tema de la ceràmica. Per tant, ens esperen un cap de setmana que si la pluja esperen que no mos boicoteixi esta magnífica oferta, pues podem ofertar espectacles de música, de dansa, de circ. Enguany, unes picotetes novetats, pues tenim, com te comentava, espais nous, tenim un racó de literatura al carrer, que és una incorporació nova que incorporem enguany, i després hem assumit un projecte molt simpàtic, molt divertit, que és el concurs de xarangues cara a cara, que tindrà lloc l'últim dia, en la qual en la zona del carrer Pere Espluguen hi haurà un cara a cara entre dos xarangues que també li donarà un poc de dinamisme, sobretot a la gent jove. I ja per acabar, si no teníem prou encara, el concert de la Mare del Lluc, que tancarà que ja la nit del dissabte per a un cap de setmana increïble. Quins són els llocs més emblemàtics d'aquest Art al carrer de 2022, els punts estratègics? Els punts estratègics, evidentment, sempre hem de buscar els llocs més amplis, evidentment és la plaça Major. La plaça Major, per què? Pues perquè l'aforament, perquè té infraestructures de cafeteria, perquè permet moltíssima mobilitat i després també, evidentment, el carrer de les Escoles Pies. Això seria el neuràlgic. Però també tot l'itinerari que ve des de la Casa de la Cultura fins a l'Ajuntament serà pràcticament la ruta principal en la qual estaran ubicades els tallers, exposicions, hi ha 4 escenaris al llarg del tema i bueno, quan dic l'Ajuntament vull dir la plaça de l'Ajuntament més la plaça de Casa Sus. Però també és molt important també insistir en que farem espectacles en el Parc Pere Crespí, els 2 dies, per tal de descentralitzar dins del que podem els espectacles i també com a novetat l'espectacle de dansa que serà preciós el farem a la porta del Gran Teatre, en la plaça de l'Alborgí. Per tant, hi haurà un itinerari de carrer perquè la gent pugui mobilitzar-nos per tota la ciutat. Doncs moltes gràcies, regidor, i enhorabona per aquesta 7a edició. Moltíssimes gràcies i us esperem a tots amb els braços oberts. Ja ho han escoltat. 23 i 24 de setembre, Art al carrer en el Cirà. Jordi Verdú, tècnic de Cultura de l'Ajuntament del Cirà. Quant difícil és organitzar un esdeveniment com Art al carrer, sobretot aquesta 7a edició, en tantes disciplines? A veure, realment té la seva complicació perquè són molts espectacles. El fet de contractar-los en si no és tant, perquè busquen temps per buscar bones companyies que tinguin el dia lliure. Això és com qualsevol programació. El problema és quadrar-ho tot en un horari que tu vols que la gent pugui accedir a la major part de les coses que fas. Aleshores, la major complicació i després els 2 dies a dies dels tècnics, dels companys de cultura, dels treballadors, que tenen que estar muntant, desmuntant, per anar traslladant tota la infraestructura
d'un lloc a un altre, no? És complicat, però al mateix temps et dona molta satisfacció, la veritat. Elisa Torremocha, directora de la Casa de la Cultura d'Alzira, quan important és posar en valor les diferents disciplines de la cultura? Pues és evident, allò que no es veu no existeix, i més quan totes, la gent està cada vegada i més la gent jove acostumada al món de la imatge, a la televisió, a les xarxes socials, tot allò que no es difon no es veu, a part que la cultura està per compartir-la, per difondre. Si un llibre no té un lector, de poc val el llibre, seria un exercici personal, però no aprofita a ningú més, només que a l'autor. Per això fem exposicions per difondre, donar a conèixer la faena, el pensament dels artistes, de les persones que estan dedicant-se a això. Si no els ajudem a difondre-ho, per a què ho fem? Per a què fem cultura? La cultura no ho seria si no es visibilitza i es comparteix amb tot el món. A la roda de premsa s'ha parlat de tindre una Alzira viva al carrer. És una forma molt efectiva, no?, de visibilitzar. Sí. A veure, més concretament, i en el cas de les arts plàstiques, més específicament, clar, sempre hem estat molt acostumats a veure l'art en els seus edificis. L'art en una sala d'exposicions, l'art en un museu, sempre en un lloc tancat. El fet de pintar en murs, de pintar en el carrer, en cavallets, en qualsevol format, d'intervindre l'espai urbà, és una manera molt efectiva de difondre l'art i de que la població, que els ciutadans i ciutadanes es familiaritzen amb l'art. Jo recordo des del primer mural que pintàrem fins ara, pues recordo que hi havia gent que ficava el crit en el cel i les mateixes persones després m'han dit: saps què ens agrada, saps què ens hem acostumat? Hi ha gent que inclús demana que fem una guia perquè ja hi ha molts murals al Cira i que se puga fer, per exemple, una ruta per passejar. Ja simplement no tens que anar a buscar-lo, te'l trobes. Música, teatre, ball i també literatura, amb algunes de les novetats de les disciplines que integren la 7a edició d'Art al Carrer 2022 d'Alzira. Uns carrers de la ciutat que s'ompliran també de gom a gom de públic, però sobretot, i com hem pogut escoltar en la roda de premsa, posant en valor els artistes locals.